objectius que ens hem marcat a partir d'aquesta reunió, continuar treballant amb aquesta bona coordinació per reduir les dades, incorporar en un futur més efectius policials aquí a Tarragona per fer aquesta tasca de prevenció i signar el més breu possible aquest conveni per compartir la comissaria. Bueno, sembla que tardem molt, però no estem trigant tant. Penseu que això és un tema que és un espai compartit, que és un model d'espai que no és habitual. Mossos d'Esquadra té la seva comissaria, segueix el seu procés de licitació. Aquí estem parlant d'una inversió que seria compartida, malgrat que l'Ajuntament l'avanci, és una inversió al 50%, i hem de determinar des del punt de vista patrimonial com això es posa fil a l'agulla i es fa amb seguretat jurídica. Però sí que és cert que tant a la Direcció General de la Policia com el propi Departament d'Interior, a través de Patrimoni i el conjunt dels serveis jurídics, estan treballant per tenir una proposta en breu i poder-la signar i poder desplegar la licitació i tot el procediment administratiu per disposar d'aquesta nova comissaria. Això ho tindrem en breu. I nosaltres, com a ciutat, optarem per al barri de la Part Baixa. En aquest cas, tenim un pla integral de la Part Baixa, treballat durant molts mesos, amb un ampli consens, amb un treball de camp amb tots els agents socials, econòmics del barri, i la llei de barris preveu que tens més punts si tens un pla integral aprovat, com és el cas de Tarragona. Té molts aspectes, aquest pla integral que tenim aprovat, un d'ells és el social, però és veritat que aquesta llei de barris vol que incidim més encara en l'àmbit social. El que farem ara és desenvolupar encara més aquest apartat del pla integral per tal de poder ser un d'aquests 20, si no tinc mal entès, crec que la Generalitat he vist, he llegit 20, no? I ens encantaria que Tarragona, en aquest cas amb el barri de la Part Baixa, sigui un d'ells.